Bon dia, Catalunya! Són les 5 del matí i anem a Madrid. Hola, bon dia. Review del tren, molt còmode. Molt adequat, molt adequat. Hablo Renfe, os da la bienvenida a este tren con destino Madrid, Puerta de Atocha. Allá donde se juntan dos caminos. Dato number 1 de Madrid. No hi ha escales mecàniques al metro. Ja està. Us presento el nostre superhotel. Ho acceptem perquè és plaça d'Espanya, si ens en trobem més ja no, Informem datos número 2. Hi ha banderes d'Espanya, evidentment, però hi ha banderes de l'Orgullo, de moment més i tot. N'hi ha més d'Espanya a Figueres, Sí, bueno, ja està, ja anem més una d'Espanya, ja anem empatats. Literalment això és un bloc de catalanes per Madrid i hem trobat torrons Vicenç. La nena que no... Vale, superats els torrons Vicenç, ara anem a la xocolateria Sant Ginés, que és com de la més típica per menjar xocolata amb xurros. Vale, no sabem què és això, però... Bueno, no sé què som, però que guapa estàs. Ah, review dels xurros, molt bons realment, o sigui, oliosos evidentment, però correctes. Però perquè són xurros. No, però vull dir que no eren extremadament. I la xocolata, molt bona. Tot i que no tenien sucre. Ja, no tenien sucre. Però la xocolata quedava bé. No calia, tampoc. Vull dir, correcte, correcte. Es mereixen la fama que tenen. Que un dia hi van anar els Príncipes d'Astúries i un dia hi hem anat nosaltres. Bueno, això és l'òpera. Canta. El carrer més estret de Madrid, vale? La calle de l'Espejo, literalment és ample, vull dir, jo ja... M'agraden, o sigui, els dibuixets, perquè tots els carrers tenen com dibuixets. Sí. Ara estem a la plaça de la Villa. El sol es una estufa de butano. Hem arribat a la plaça Mayor. És la pregunta de cultura general allò. Va, un moment. Ara us ensenyarem l'estàtua que hi ha aquí, bueno, d'un senyor que està sobre un cavall i tothom sap que si estàs sobre un cavall t'has de fixar en alguna cosa per saber com va morir la persona i us donem temps. Correcte, la resposta és la C, morir per ferides de guerra. Millora. Aquí no queda sitio para nadie. Vols dir on són, Gerard? No. Però qui hi ha aquí? La Ayuso. La Isabel. No la d'en Fernando. Ui. Com ha dit en Gerard, el oso i el brécol no venia tant. Per tant ens quedarem amb el oso i el madroño. Ja està. I el culito també. Vinga. Un barco! És una isla! Ja podem treure. Piu. Ho esteu sentint, no? Ho esteu sentint? Ho haveu vist? Piu. M'agrada. Gerard, per què és important aquest lloc? Caminant. Segueix-me. Ah, vale. Llavors comença el vídeo. Vale. Regálame tu risa. Jo ara he d'anar tirant enrere, no? Va, vés explicar-me. Que no mereix. Enséñame a soñar. Però explica-ho. Fa una superintensito. I va sortir, vigila la cançó. I va sortint i ja està, i comença la cançó, que no hi ha més. I va caminant. Me pierdo en este mar. I ja està. I tu. Ja està. Sí. En aquest edifici hi ha Carto, és a dir, una de les millors empreses de Big Data a Espanya. Haig de dir, busqueu-me aquí d'aquí No uns l'hem anys. sabut ni trobar. No hem trobat la porta, però és igual. Tus heridas
así la curarás. Que sepa el mundo entero que tu voz guarda un secreto. Com es diu? Hem entrat a dins de l'església aquesta, de la parròquia, i hi ha agua bendita, que és com el gel que has de posar a la mà i et cauen unes gotetes. Vull dir, molt modern, ens ha agradat. Tu garganta es un misterio. Haces que mi cielo vuelva a tener ese azul. Pintas de colores mi mañana solo tú. Navego entre las olas de tu voz y tú, y solamente tú. Haces que mi alma se despierte con tu luz. La calor que fa és que no us l'imagineu, Solamente els planos que estic fent. Vale, estem tornant com més cap a Plaza Mayor i aquestes coses, però primer hem passat pel restaurant més antic del món. 1725, o sigui, d'aquí res farà 300 anys. Ara anem a dinar bocata de calamares, que no hi ha lloc per a dinar, i en plan els agafem rotllo takeaway, però és també com el lloc més típic a la Campana, i això. 3 euros, nens. Ni confirmem ni desmentim que hem caminat un ratet bo amb tota la mà, però mireu, hem trobat banc per poder fer el nostre picanica de bocata de calamares, braves i clara con limón. També ho hem hagut de buscar a Google, però no passa res. I ni tan mal, a l'ombra, en pleno Madrid de los Àustries. Això és el carrer de Segovia, per tant, porta a l'aqüeducte de Segovia. Viaducto. Viaducto. de tú. Haces que mi alma se despierte con Ara estem a l'Almudena, a la catedral que aquí posa de molts espectacles, no sé què, no sé quantos. Have you seen Sagrada Família? No sé, Us he gravat molt poc, però hem entrat a la catedral de l'Almudena. Realment tu la mires i dius, està bé, i mires el sostre i dius, uau. Sí, el sostre sí que és molt guai. Això és el Palacio Real. Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'estat. Estem a la plaça de Oriente i aquí hi ha l'òpera per darrere, unes florecites, això és el palau pel costat i, bueno, estatuetes. Recordeu el joc d'abans? De què va morir en Felipe IV? Correcte, la B. Jo només diré que no són les hores apropiades, però ja hemos cenado. Ja hemos cenado... Quantes vegades ho he dit? Vale. Aquest és el superhotelazo, així des de més lluny que es veu millor. Com es diu l'edifici? Edifici d'Espanya. Ah, clar. Si estem a plaça Espanya, lògic. Ai, hola. Mira, pongamos que habla de Madrid. Endavant. Molt El lavabo encara no l'hem mirat. Vinga, ho veurem en directe. Hòstia! Dutxa efecte... Oh my gosh! Una cosa! Aquest lavabo és espectacular. Ja, no us més espectacular. Sí, un moment, lentament, anem per parts. Bueno, aquí un despachito, la cachotele, el llit, bueno, els quadres, i se vino, és meu. És que em sembla fortíssim, Mira si tenim el Palacio Real. Què vistes de la sierra, que? Estem, bueno, en xoc. Que heavy. El plàning de la tarda és fer la volteta pel Parque del Oeste, a veure si trobem el monument o el que sigui a la Veneno, Vigo, i pillar el telefèric per anar a Casa de Campo. I després el Templo Devot, i després ja ens anem a l'hotel a veure les vistes des de la nostra terrassa i des de la terrassa de l'hotel. Joselito, Cristina, Veneno.
com arrenquen les altres i arrenquen ràpid, rotllo que es posen tortes. Per tant, tot bien. Televisión, realidad. Ai, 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 ai. Sí, quin és? Un minutito de gloria y vanidad. Oh, mira que maco això. El Palacio l'Almudena. Solo destellos de luz y chispazos de euforia. Una cosa, el Manzanares està brut. Allà al fons hi ha les quatre torres, no sé si les veieu. I bueno, hi ha com vista panoràmica de tot Madrid i d'en Gerard. Hem anat al Mirador Viewpoint. Aquell és el nostre hotel. És que no tinc ni sentit d'això, ho veiem. N'hi ha una de molt més baixeta, em fa com superdescarat. Estem caminant més que res perquè s'han de cremar els xurros i tot. I per fer una mica de Remember Camino, però vull dir, uns 4 quilòmetres tenim, I es pensàvem que hi hauria ombra i ja veieu que no. Una cosa, com vam dir, anem a Madrid. Vull dir, les sabates que portàvem no eren per fer aquestes baixades. Bueno, és que no us parem d'ensenyar l'hotel, però mireu l'hotel. I és que a més podem veure la nostra habitació perquè fa cantonada i la podem distingir. Dit això, nosaltres hem vingut fins aquí perquè teòricament allà hi ha com una rodona i surt un xorro d'aigua. I ara el deuen haver pagat, es veu, perquè us jurem que l'hem vist, no han estat al·lucinacions, a verlo ailo, però t'ha pagat. Literalment ens estàvem aixecant i ha estat com començar a fer l'esforç i s'ha obert això. Però bueno, mira. Disclaimer de la vida. Els madrilenys fan molta propaganda de que l'aigua de Madrid és bona i l'aigua de Figueres és millor. Mírala, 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 mírala. No és la puerta de alga. Ja està. This is the OOTD outfit of the day. A little bit of no sé què, a little bit of no sé quantos. I ja està. Check tothom. Outfit check. No em nego a fer-ho, una mica de tirirí. Ara estem al Templo de Bot, que està bàsicament al costat de l'hotel. Això, Templo de Bot. I ja està, que tenim una golden hour espectacular. És l'únic temple egipci d'Espanya, no? Crec que sí. Home, algú deu tenir que sigui tan... Tú me dejaste de querer cuando te necesitaba. Ens acaben de portar la carta del restaurant, vale? Sí, ja la romana en plan, perquè ella no s'hi veu mai. És com si tinguéssim un reservat, no saps? Uau! Per si no havia quedat clar, saps? Per exemple, alleugerat. Quina emoció! És pizza amb patates, chips i ous ferrats de codorniu. És que meravellós. I la d'en Gerard. Oh! No es veure merda amb la... Bueno, primero no. Tú me dejaste de querer cuando menos lo esperaba. Cuando más te quería, se te fueron las ganas. Era l'Almudena, que maco. La Gran Via. No sé si m'estareu veient, però bueno, acabo la gravació del dia a la nostra superterrassa. Riu. Aquí s'acaba el vídeo d'avui i recordeu, de Madrid al cielo. És broma. I bueno, ja està, bona nit, ens veiem demà.